difícil, pero pensemos que eso va a ser mortal, loco. Mañana estamos allí agarrados a la roca. Enfoca, enfoca. Allá donde suben las vacas, por allá queremos subir nosotros, con cuerdas y todo. Estem al pàrquing del Col de Portalet amb una aproximació aproximadament de 2 hores fins al camp base del Midi d'Ossó. Acabem de sortir del pàrquing, això comença. Petite question, les refuges del Midi d'Ossó, les megas o la montagne. Ah, c'est les refuges Pombi? Oui. Ah. Et où est-ce qu'il est? Il est là dans les nuages. Juste au pied des nuages, au pied du pic d'Ossó dans les nuages. No, a Campe, a Champe. La carpa. Carpa pirata. Carpa pirata con aluvia. Bueno, Mucho mejor. muchas gracias. Chao, amigos. Au revoir, mon ami. Ara, de moment, seguim aproximant-nos al refugi de Pombi, als peus del Midi d'Ossó. Hem arribat i encara no hem trobat cap escalador en aquesta tremenda muntanya del Midi d'Ossó. Ara anirem a investigar la cara sud-est, que és aquesta d'aquí. Hem vist on hi ha la sud-est clàssica, la Surploms, la Jolie. Anem a veure de prop. Estem ja arrencant a fer un primer contacte amb la roca. Provarem de fer algun peu de via, potser empalmar algun o 2 llargs per provar com trobem el grau i tota la dificultat tècnica aquí. Estem al peu de la Surploms buscant l'itinerari, a veure si el trobem. Allá, allá. Allá y después. Sube, la segunda R está debajo del techo. Y luego ya entra allí y ya está. Allá arriba. No. Sí, va caure a la via cinquèria de la Denderlu. Ens vam quedar sense. Això comença ja. S'hem equivocat de peu de via. Hem baixat i ara tornem a enfilar per una altra. Primera reunió d'una via que no sabem què és exactament. Penjats uns cordonitos. I ara em tocarà a mi fer el segon llarg. Veiem què passa. Ya tienen un buitre a dalt de tot que nos está esperando, no sabemos por qué, per mostrarnos el nido o... Ya va a incubar a Pito, está a punto de agarrar el único clavo que hay en la placa. Estem deixant la reunió 2, una reunió que hem improvisat aquí perquè estàvem mig perduts i ara estem recuperant cordes. Recupera cuerda! Pa que me mate. Bueno, ens ha pillat el marrón de pluja i ara estem comentant la jugada. Hem fet un ràpel d'un clau que estava mig sortit, jo no ho sabia, i ara m'acaba de confessar el Jesús després d'haver estat 50 metres penjat d'ell.
Sí, loco, aquí están tus hulleras, gafas, ¿vale? Ja hem mainat la tormenta i ara anem al refugi de la Pombí a mirar les vies per demà.